no és una coral convencional. Van començar a cantar fa 2 anys perquè creuen que mitiga el dolor. Són els participants en un estudi clínic del Cap Carmel per analitzar la influència de la música en la millora de persones amb molèsties cròniques. Me dijeron de si quería entrar en un estudio per saber la influència que tenia la música sobre el dolor. El grup va decidir continuar i els doctors del centre deriven pacients a la coral si veuen que els pot ajudar. Una amiga que estaba un poco mal del cuello, entonces la doctora le dijo, mira, vamos a hacer una prueba. Ella me comentó luego, pues ven ahora, que no sé qué, y me gustó y aquí sigo. Va morir el meu marit fa 2 anys i la senyora ens va dir que vinguéssim aquí. I és encantada de la vida. La iniciativa va ser dels professionals del CAP. Alguns també participen en el grup de música. Vam veure que el cant coral tenia molts beneficis físics que estan poc estudiats i per això vam demanar una beca. Els resultats van ser positius, tot i que poc rellevants en àmbit científic. El projecte també compta amb la col·laboració d'un músic professional. Veo a la gente feliz, realizada. Esto evidentemente no estoy aportando ningún dato científico, es puramente empírico. Assagen al centre d'atenció primària i fan actuacions per residències de gent gran i a les festes del Carmel, ja que s'han convertit en la coral del barri.